Les cooperatives de l'Espluga i de Solivella no es fusionaran, cadascuna seguirà el seu camí de forma independent. Així s'ha arribat al final de 4 anys de negociació que ja de forma inicial preveia una fusió a gran escala entre les cooperatives de la Conca. Finalment, tampoc hi ha hagut acord amb Solivella. Els socis d'aquesta cooperativa no han sumat el mínim de vots a favor necessaris per ser absorbits per la cooperativa de l'Espluga. En aquesta sala, els socis de la cooperativa de Solivella han pres la decisió. Després d'una assemblea llarga d'una hora i mitja de durada, menys tensa del que s'esperava, s'ha complert el que algunes veus ja preveien. La cooperativa de Solivella no es fusionarà amb la cooperativa de l'Espluga. No hi ha fusió. Per tant, l'assemblea s'ha donat per acabada. A la votació que s'ha fet aquest dimecres ha guanyat el sí, amb 143 vots a favor, mentre que 88 vots han estat pel no, a banda de les 10 abstencions. Això suma un 59% de vots a favor de la fusió. Tot i ser majoria, no és el mínim necessari que estableix la llei, situat al 66%. El president de la cooperativa de Solivella, Josep Maria Domingo, ha lamentat el resultat de la votació. I ara, en aquests moments, això és un cop una mica fort, jo no m'ho pensava pas. Jo em pensava que amb els perspectivis que hi ha a Solivella, amb els hectares que s'estan plantant a Solivella, inclús s'estan posant nous pagesos que tenen 25 i 30 anys, i que la perspectiva en surti que no volem una fusió, quan avui en dia, segons l'administració, que és el cultivar, qui ens ho està marcant també, no? I les perspectives que veiem nosaltres a tot arreu, és de fusionat. Per el nostre compte és molt difícil poder-ho tirar endavant. Domingo creu que els contraris a la fusió no han pogut mostrar raons de pes. Doncs bé, els socis, ha durat un moment que, vull dir, ningú preguntava res, inclús hem tingut de pressionar perquè s'hi fessin preguntes. Els arguments estan amb els deutis, amb maquinaris vells que no volen maquinaris vells, quan això no és cert, i se'ls ha explicat que la maquinària de l'Espluga està nova i en condicions per poder treballar, que estem guanyant un moment d'home, que tenim possibilitats que amb menys inversió, aprofitant les màquines tant de l'Espluga com de Solivella, podem fotre uns bons locals i anar canviant el que ens vagi caducant, i d'aquesta manera s'estuvirien molts diners i podríem treballar, inclús arribar a fer una cooperativa de 12 milions de quilos de raïm i més d'un milió i mig de quilos d'humibis, acondicionant el que fes falta. I ara d'aquesta manera quedarem tancats amb una cooperativa que només podem entrar 5 milions i mig, com a molt, de quilos de raïm, que no tenim espai material per poder ampliar i que haurem de fer un pensament a través dels socis de Solivella. A veure com s'ho prendran, si s'ho prenen com això, malament rai també. La situació a Solivella contrasta amb el que ha passat a l'Espluga. Allà els socis de la cooperativa han registrat una àmplia majoria a favor de fusionar-se amb la de Solivella. El resultat ha estat de 143 vots a favor, 10 en contra i 20 abstencions. Una majoria còmoda, ja que el mínim estava fixat al 66% i en aquest cas s'ha superat el 83% de vots afirmatius. Tot i aquest resultat clar, però, la fusió no ha pogut prosperar. El president de la cooperativa de l'Espluga, Isidre Rossell, farà la valoració la setmana vinent. Per tant, es desconeix el futur dels convenis intercooperatius que l'Espluga i Solivella tenien signats per tal d'assajar la fusió i mitjançant els quals els pagesos de l'Espluga portaven el raïm a Solivella i viceversa amb l'oli. En tot cas, però, el president de la cooperativa de Solivella no ha descartat la possibilitat de que l'Espluga vulgui trencar aquests acords. Jo entendré que si l'Espluga ho vol suspendre és lògic, perquè si un puesto no t'hi volen, no, és més lògic que ho suspenguis. Però Solivella no sé què pensarà, voldrà suspendre Solivella. Jo personalment hi continuaria, però hem de fer alguna cosa a través de Solivella, no hi ha a través de l'Espluga, hem de fer alguna cosa a través de Solivella. Però esclar, serà dur que l'Espluga pugui portar res a partir d'ara. Domingo ha dit que si els socis de Solivella volen quedar-se en la situació actual, hi haurà d'haver canvis a la Junta.